Ràpid, ja el 10 d'octubre. I el 10 d'octubre el Parlament de Catalunya va deixar en suspens la declaració d'independència. I molta gent no ho va entendre. I molta gent fins i tot es va sentir, o entenc, una mica decebuda. A mi em va costar d'entendre. Però bàsicament per això estem aquí. Quin era l'objectiu del president en aquell moment? L'objectiu en aquell moment era, precisament després de veure tot això que he explicat de l'1 d'octubre, ser conscients que la finestra d'oportunitat és total i real. I per tant, que aquesta és la gran batalla. I el que fa el president en aquell moment és donar un missatge en termes internacionals de que esgotarem totes les vies de diàleg. Diàleg i mediació per assolir la independència. Sempre hem tingut clar que el mandat és el de l'1 d'octubre. No hi ha altres mandats. I quan el president ha parlat, i hem parlat els diputats, i Junts pel Sí i la CUP, de mediació internacional, de diàleg, és el missatge de el mandat de l'1 d'octubre és proclamar la República Catalana. I tenim tota la voluntat dels catalans, aquest és el nostre tarannà, de donar un missatge a la comunitat internacional i especialment al Regne d'Espanya, que aquest procés el volem fer dialogat, que aquest procés el volem fer sense enfrontament i que el volem fer democràticament. La resposta a això va ser la violència, la repressió i l'amenaça. Per tant, probablement la virtut del dia 10, en qualsevol dels casos la història jutjarà si era el correcte o no, però la voluntat del dia 10, tingueu molt clar que no era doncs un símbol de feblesa, al contrari, era ara ja estem guanyant la partida a nivell nacional, comencem-la a guanyar a nivell internacional. I per tant, demanem, perquè el món ho demanava, una solució dialogada. Quan en termes internacionals, en fet, després es demana una solució dialogada, la resposta de Catalunya és d'acord, donem algun marge, la resposta d'Espanya és mai, mai. Quedarà per la història que haguéssim fet si Espanya hagués dit sentem-nos, però és igual, no anem a fer política ficció. Faig un petit parèntesi. No sé si el que diria ara és molt rigorós i si hi ha algun historiador a la sala, m'ho comentava una vegada en J.B. Culla, és dir, el procés de Cuba, abans de prendre l'última decisió definitiva als Estats Units, quan estaven ja en guerra amb el Regne d'Espanya, de recolzar la independència de Cuba, a Martín, amb el líder cubà, li van demanar que fes una última oferta a l'estat espanyol de confederació. Explica, no sé si és veritat del tot o no, que els líders cubans en aquell moment van dir que ni parlar-ne, que ells volien la independència. Les autoritats estadounidenses en aquell moment els van dir ens volem carregar de raó, us demanem que feu una proposta de confederació, perquè estem convençuts que el Regne d'Espanya dirà que no. I en el moment que digui que no, hi entrarem. Sí, veritat o no, sí, veritat, és bastant a l'estil del que hem tingut. Per tant, davant de les dues cartes del president, les dues cartes del president és oferta de diàleg, torno a dir, sempre pel compliment del mandat, així ho hem entès els diputats que han donat recolzament i els partits que han donat recolzament en aquest procés, quina és la resposta? La negació absoluta a qualsevol mediació.